En surt important pels veïns del barri de les Escudines de Manresa que aquest dijous al vespre veien com havien de confinar-se a casa seva per ordre dels Mossos d'Esquadra, que van desplegar un ampli operatiu per buscar explosius. Un operatiu que va començar pels vols de 9:15 del vespre i que va permetre fins al moment la detenció de dues persones i que va desplegar unitats del TEDx de Mossos d'Esquadra, els tècnics en desactivació d'explosius, amb la seva unitat canina. Tot i això, sembla que finalment no es van localitzar materials perillosos a l'edifici. L'entrada i escorcoll es va fer al número 28 del carrer d'Escudines i sobre 23:45 de la nit ja havia acabat i regnava la tranquil·litat al carrer, només amb els veïns que van sortir per comentar els fets. Segons ells, és un barri acostumat a actuacions policials per baralles o operacions antidroga, però mai s'havia confinat els veïns, els quals no se'ls deixava ni entrar ni sortir de casa, si no era acompanyats per un agent, ni sortir als balcons ni finestres. Segons Mossos d'Esquadra, la investigació continua oberta i és poca la informació que han facilitat, més enllà del fet que dels dos detinguts, un ho havia estat prèviament a l'entrada i escorcoll i que el segon s'ha efectuat aquesta matinada en una zona no determinada de Manresa.